Efectivament, el passat 12 d'octubre se va celebrar al barri de Benimaclet, en València, una manifestació convocada per Espanya 2000, i si vareu veure els mitjans de comunicació o les xarxes socials, veureu clarament una exhibició de símbols, càntics i salutacions feixistes. L'article 39.1, en concordància amb l'article 40 de la Llei de Memòria Democràtica de l'any 2017, diu clarament que l'exhibició pública de simbologia franquista es considera contrària a la memòria democràtica i a la dignitat de les víctimes. És obligació de l'administració pública evitar, entre altres qüestions, l'exaltació de la sublevació militar o del franquisme. Evidentment, per a poder determinar, perquè encara que veiem les imatges tant en xarxes socials com en els mitjans de comunicació, el que volíem era tindre tota la informació per a veure fins a quin punt hi havia hagut una infracció de la nostra normativa. Per tant, el mateix dia 13 d'octubre vaig requerir a la delegació de govern informació sobre les circumstàncies d'aquesta convocatòria, el desenvolupament, així com informació sobre les persones convocants, el possible atestat que n'hi haguera fets i també les identificacions de les persones que possiblement podrien haver vulnerat la Llei de Memòria Democràtica. El 16 d'octubre vaig fer exactament el mateix també a l'Ajuntament de València. El 23 d'octubre la delegació de govern em va remitir diversa documentació i conjuntament en aquesta documentació s'adjuntaven 18 fotografies que veuen clarament els fets que van ocórrer en aquesta manifestació. El 23 de novembre també va tindre entrada un escrit a la Conselleria de la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià, en el que presentaven un escrit de denúncia per exhibició pública d'elements que suposaven una exaltació del franquisme. I demanaven, a més, l'aplicació del règim sancionador per a 6 persones, incloïdes el convocant, i a més, clarament identificades en el seu escrit de denúncia. Jo vull que anunciar així, perquè a més és de fa una hora i mitja, que la Direcció General de Qualitat Democràtica ja ha obert 3 expedients sancionadors per exhibició pública de símbols contraris a la memòria democràtica i a la dignitat de les víctimes, contra 3 persones. Amb una qualitat dels fets com a faltes greus, amb una possible multa que va de 2.001 euros fins a 10.000 euros. Evidentment, les persones a les que se les ha obert el procés sancionador podran alegar el que estimen convenient. Perquè, a veure, el que ha estat passant en aquest país és impensable en altres països democràtics d'Europa. Algú s'imagina que en Alemanya s'haveren estat exaltant la ideologia nazi durant anys? Fa poc veiem en un article com una persona alçava el braç i tranquil·lament un policia anava per darrere i se l'enduia per a sancionar-lo. Mentre en aquest país ha hagut 40 anys de dictadura i 40 anys més d'impunitat de símbol franquisme i d'exaltació del franquisme. I el franquisme no és una ideologia, és una forma d'opressió. I l'anem a combatre en totes les eines legals possibles. I també en la formació, com apuntava la diputada. Nosaltres ho hem demanat tant en la delegació de govern com a la consellera de Justícia, que també en la formació que se faci tant a la policia nacional com a la policia autonòmica com a la policia local, se forma en matèria de memòria democràtica. De la mateixa manera que se va fer quan se va aprovar la llei d'igualtat entre homes i dones, també s'ha de fer en matèria democràtica. I ja està bé d'impunitat. I a la bancada de la meva dreta, però no tant de la dreta, el que els vull dir és que no se pot defensar la democràcia, els drets i les llibertats sense ser antifeixistes. I no... bueno. Perquè el feixisme és el contrari als drets, a les llibertats i als drets humans. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Senyories, i amb aquesta resposta acabem els nostres treballs. Senyories, han fet vostès un bon treball. És closa la sessió.